Fem un exercici ràpid sobre la L geminada. Et mostraré parelles d'oracions a la pantalla i vull que em digues quina és la correcta, d'acord? Som-hi! Em pots ajudar a col·locar la taula al costat de la finestra? Com s'escriu, amb L o amb L geminada? Et dono uns segons per pensar-ho. Si necessites més temps, posa el vídeo en pausa. Ja ho tens? La correcta és la segona. Este verb porta L geminada perquè comença amb col. Forma part del grup de paraules que comencen amb al, cali, col, etc. Segon exercici. Conduïx amb cautela. Plou a bots i barrals. Com és correcte el substantiu cautela com a sinònim de prudència? Amb L o amb L geminada? Tens uns segons. Ja ho saps? La resposta és amb L. Sí, sí, compte, perquè aquesta paraula no porta L geminada. És un error bastant habitual. Següent. Estic llegint una novel·la d'aventures molt interessant. Com escriuries la paraula novel·la? Amb L geminada o sense? Esta és fàcil, no? La tens? Novel·la porta L geminada perquè acaba amb L i hem vist que les paraules acabades amb L, elo, illa, elir, entre d'altres, en porten. I últim, el Ricard és el nen més intel·ligent de la classe. Com s'escriu intel·ligent? Si no la saps d'entrada, posa el vídeo en pausa i pensa uns segons. Ja ho tens? La correcta és la primera, amb L geminada. És una de les paraules que has de recordar. Com ha anat? Quantes n'has encertat? Si t'ha agradat el vídeo i t'ha ajudat a aprendre alguna cosa, com es pronuncia, com s'escriu, quan s'escriu L geminada o el que siga, fes-m'ho saber amb un m'agrada per animar-me a fer més vídeos d'ortografia com este. I ara, si vols practicar una mica més, per assegurar-te que has assolit els coneixements, et recomano que facis els exercicis de la L geminada que t'he preparat a l'article del blog. Els trobaràs a la descripció. Fins al pròxim vídeo!